es comuniquen per estranys signes. Només ells saben què signifiquen aquestes coreografies. Però alguns elegits podrien arribar a interceptar els seus missatges. Doncs el proper dilluns, 20 de novembre, a les 12 del migdia, escolta l'edició número 100 de l'Hemeroteca de la Ràdio, un programa de ràdio que parla de ràdio, des de l'estudi de Catalunya Ràdio del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, a Terrassa. Dilluns 20, a les 12, a Ràdio Sant Cugat, programa 100 de l'Hemeroteca de la Ràdio, amb Jordi Caselles i Esteve Llop.